Gràcies, senyor alcalde, bon dia. Bé, respecte al centre polivalent, els socialistes sempre ens mostrarem des del principi contraris a la seva construcció perquè enteníem que una obra de 5 i pico milions d'euros no era necessària en aquests moments, però una vegada fet, i també pensem que el casino liberal estava pensat per a ocupar segurament aquestes activitats. Però una vegada fet l'edifici, l'estudi que demana més Algemesí entenem que s'ha de fer per a diagnosticar quines són realment les necessitats de totes les associacions del poble, no només del centre d'adults i de l'Escola Oficial d'Idiomes. Per tant, no votarem en contra de la moció perquè ens sembla bé que aquests dos centres puguen fer ús de l'edifici, però entenem que hi ha altres associacions com l'Escola de Tabal i Dolçaina, l'Escola de Dansa o la Banda de Música, per exemple, que també podrien fer ús d'aquest centre i per tant tampoc podem votar a favor, així que ens abstindrem. Gràcies. Nosaltres pensem que una vegada estigui finalitzat i vaig a posar-se en funcionament, si és que es posa en funcionament, aleshores caldrà fer un estudi, però per a establir un pla general d'ús de tot el centre, del qual participen totes les associacions i tots els col·lectius que puguen beneficiar-se del centre, si finalment es posa en funcionament, que això hi haurà que deixar-ho clar primer. Gràcies.